Bona tarda. Comencem aquesta conferència que fem prèvia a aquesta reunió conjunta de les dues societats, Ciència i Tecnologia i Ciències Biològiques. Avui tenim el plaer de tenir el Pere Torres Grau, que ens farà la conferència El desafiament de la mobilitat a l'àmbit metropolità de Barcelona. S'escau en un moment molt oportú per part de la secció que estem, tenim l'encàrrec de fer un informe sobre el transport pel Parlament, amb la qual cosa estem recopilant informació de molts experts. Per tant, avui prenem nota i ja sabem a qui recórrer quan tinguem dubtes al respecte. Doncs gràcies per ser aquí, els que esteu presencials i els que esteu a fora, i en Jaume Miranda farà la presentació del conferenciant. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies, Pere Torres. Pere Torres Grau és un civil servant, és un servidor civil des de al principi pràcticament de la seva activitat professional. És difícil recordar totes les activitats, però en recordaré algunes. Al principi va ser secretari del Consell Interuniversitari de Catalunya, que potser ell no se'n recorda, però a les èpoques de gran trasbals ell estava darrere d'aquest Consell, que va servir per estructurar inicialment els traspassos d'universitats. Posteriorment va passar a interessar-se i treballar en àmbits territorials. Va ser director general del Departament de Medi Ambient amb l'enyorat Albert Vilalta i posteriorment també va ser secretari de Territori, de Política Territorial, del Departament de Territori i Sostenibilitat, abans Política Territorial i Obres Públiques. I des de fa 8 anys, me'n deixo diverses, però des de fa 8 anys, que recordi, és director general de l'Autoritat del Transport Metropolità. Un altre problema impossible. I aquí està fent una gran tasca de, per un costat, tirar endavant projectes difícils i, per altre costat, fer de parallamps de moltes de les problemàtiques que la mobilitat metropolitana genera. Per això l'hem convidat avui a que ens parli dels desafiaments. Desafiaments són problemes difícils de tractar. De la mobilitat a l'àmbit metropolità de Barcelona, que això no és la AMB, és més que la AMB. Podríem posar Catalunya també, potser, no? Perquè teniu una vocació també de més enllà de lo que és el perímetre polític de l'àrea metropolitana de Barcelona. Bé, com ha dit la presidenta, ens servirà per als estudis que estem fent, s'està fent, vull dir, Pere, il·lustra'ns. Molt bé, intentaré, no sé si ho aconseguiré. En primer lloc, us vull agrair moltíssim aquesta invitació i aquesta oportunitat de parlar dels desafiaments de la mobilitat a l'àmbit metropolità de Barcelona. Agraeixo també especialment a en Jaume Miranda, amb qui vaig tenir almenys el plaer de col·laborar durant uns quants anys, doncs, que hagi fet de pont en aquesta possibilitat. I abans de començar, sí que, ja que has esmentat algunes de les meves antigues responsabilitats, sí que voldria dir, per allò de les coincidències, que quan em van nomenar secretari del Consell Interuniversitari de Catalunya vaig substituir l'Abel Mariner, que està aquí. I posteriorment vaig ser secretari de Planificació Territorial i vaig ser substituït per l'Oriol Nelo, que també està aquí. Per tant, en aquest sentit, doncs, algunes coincidències d'èpoques passades que m'agrada o satisfà, doncs, poder expressar. Abans de començar, permeteu-me que situï què és l'autoritat del transport metropolità. Serà molt breu perquè no parlaré de nosaltres, sinó que parlaré de la mobilitat, però em sembla que sí que val la pena situar des de quina perspectiva parlo jo de la mobilitat, que és la perspectiva que ofereix dirigir l'Autoritat del Transport Metropolità, que és un consorci integrat per tres administracions.
la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i l'Àrea Metropolitana de Barcelona. I que en el seu òrgan màxim de decisió, que és el Consell d'Administració, tot i que no formen part del Consorci, també hi són presents amb dret de vot l'AMTO, que és una associació que reuneix aquells ajuntaments del nostre àmbit territorial que presten el servei de transport urbà, i sense dret de vot el Ministeri de Transports. Per tant, totes aquelles administracions que tenen alguna incidència en l'àmbit de la mobilitat són presents en diferent, diguem-ne, estatus, però són presents al nostre Consell d'Administració. Sobre quin àmbit territorial actuem? Actuem sobre tota la vegueria de la Regió Metropolitana de Barcelona actual, de la Catalunya Central, bona part de la vegueria del Penedès, la comarca del Ripollès i alguns ajuntaments de la Selva, alguns municipis de la Selva. Aquest és el nostre àmbit territorial actual, que té un abast d'uns 300 municipis i d'uns 6 milions de persones. Tenim una doble funció, que casualment, o no casualment, intencionadament, respon a les mateixes sigles. Per una banda, som l'autoritat del transport metropolità, que és pel que vam ser creats i que respon a la voluntat de les administracions quan van fer aquest consorci, que és el de sostenir un sistema tarifari que estigui integrat per tots els operadors del transport públic d'aquest àmbit territorial, fer de ròtula econòmico-financera de tot el sistema i impulsar tots aquells elements de coordinació entre els operadors de manera que es miri de minimitzar les diferències de cara a l'usuari en les seves prestacions. Aquesta és la funció que es deriva de l'acte constitutiu de creació de l'ATM, que va ser ara fa just 25 anys, el mes de març de l'any 1997. Per altra banda, posteriorment, la llei de mobilitat que va aprovar el Parlament de Catalunya l'any 2003 ens va designar com autoritat territorial de mobilitat. I aquesta segona funció el que ens situa és com un organisme que té competència en la fixació de directrius de mobilitat més enllà del transport públic per tot el nostre àmbit territorial, tant de mobilitat de persones com mobilitat de mercaderies. I això ho traduïm en l'elaboració del que anomenem els plans directors de mobilitat, un cada 6 anys aproximadament, que fixen doncs, els objectius que en mobilitat en aquest àmbit territorial s'haurien d'assolir durant aquell període. La majoria, o bona part, de les competències per poder assolir aquests objectius de mobilitat reposen en els ajuntaments. I els ajuntaments, per llei, per aquesta mateixa llei de l'any 2003, estan obligats a fer un pla de mobilitat urbana a partir d'una certa dimensió. I aquest pla de mobilitat urbana ha de ser coherent amb les directrius que donem nosaltres i, per tant, l'hem d'informar d'una manera preceptiva i vinculant abans de la seva aprovació, per intentar donar coherència a tot el sistema. Bé, és des d'aquesta doble perspectiva que abordem a l'ATM la mobilitat i, per tant, des d'aquesta doble perspectiva que podem identificar quins són, des del nostre punt de vista, els desafiaments que tenim al davant. Jo m'han preguntat si portaria una presentació i preferit no portar-la, perquè no penso donar gaires xifres. Penso fer un abordatge més conceptual i qualitatiu dels problemes de la mobilitat, perquè crec que d'aquesta manera s'entenen millor. De vegades, quan comences a donar moltes xifres, acabes començant pel ponent atabalat.
I crec que en aquest cas, i si després en el diàleg algú doncs, vol xifres, doncs procurarem donar-les en la mesura que les tingui a disposició. Però crec que d'aquesta manera podrem comprendre millor aquests desafiaments. Que en el fons, en aquests últims temps, els sintetitzem en tres paraules, totes començant amb D, amb la lletra D, i a més amb un des, amb el prefix des, que és la descarbonització i la descongestió, en tots dos casos, i un que contempla la D però no el des, que és la digitalització. Per tant, els reptes que tenim en la mobilitat són la descarbonització, la digitalització i la descongestió. Començo per aquest últim, que és la descongestió. Tots som coneixedors o víctimes dels problemes de congestió en la mobilitat que hi ha a les nostres ciutats i especialment en tot l'entorn metropolità. Ho coneixem a les hores punta, ho coneixem o ho veiem en els mitjans de comunicació els caps de setmana, ho veiem cada vegada que es produeix o bé un esdeveniment important o bé un incident important, de seguida la mobilitat pateix i es formen cues, es formen embussos i hi ha, doncs, en aquest sentit, insatisfaccions i protestes, com és lògic en aquest sentit. Que poden ser localitzades, normalment són localitzades, són temporals, però generen unes disfuncions que a qui les pateix doncs, li poden alterar les seves expectatives i la seva qualitat de vida durant el moment que està passant i a vegades posteriorment i tot. I això passa al transport públic, passa a les carreteres, però també passa al món digital. Al món digital també hi ha embussos, també hi ha aglomeracions. I això ho hem patit en moltes ocasions, quan es posa a disposició de la ciutadania una web, un portal nou on s'han de fer determinades gestions o es pot aconseguir determinada cosa, hi ha una afluència gairebé instantània de persones interessades per aquell tema que col·lapsen el sistema. Per tant, aquesta tendència a la congestió és una tendència natural, sembla ser, a la nostra condició com a mínim urbana. I això té efectes negatius. Té efectes negatius sobre l'economia. Tots coneixem informes periòdics sobre l'impacte sobre les empreses que té els embussos i els retards del seu personal o en el lliurament de primeres matèries en la cadena de subministrament, etc. Té un impacte en l'economia. Té un impacte en el medi ambient. Els embussos són elements que intensifiquen la contaminació atmosfèrica. Té impactes en la convivència. Tots som conscients de les alteracions de les persones en determinades situacions de congestió. Té impactes en la salut. També comencen a proliferar els estudis sobre no només malalties respiratòries, sinó la influència que poden tenir en les capacitats cognitives, l'existència de contaminació atmosfèrica, per exemple, pròxima als centres educatius. En aquest sentit, doncs, cada vegada hi ha més estudis que ho avalen i, per tant, la congestió no és un problema secundari, encara que sigui un problema que hàgim après a conviure-hi. I potser la solució aparentment cartesiana, no crec que sigui cartesiana, és dir, molt bé, doncs dimensionem la nostra capacitat, les nostres infraestructures, per poder absorbir adequadament aquesta demanda de mobilitat. La resposta és que és impossible. O sigui, com a país, ni tenim la riquesa econòmica, els recursos econòmics i en determinats aspectes l'espai físic necessaris per poder garantir una circulació fluida, uns transports públics sense aglomeracions en els horaris i en els llocs en què habitualment es produeixen. I per tant, en aquest sentit, necessitem abordar-ho des d'altres perspectives. En comptes
de redimensionar l'oferta, és a dir, les infraestructures que posem al servei de la mobilitat, que això no vol dir que no en faltin, eh? Senzillament el que dic és que és inabordable tenir les necessàries per una mobilitat fluida en els moments de màxima aglomeració, que són freqüents. Doncs, si no podem redimensionar completament l'oferta, segurament el que toca és abordar un redimensionament de la demanda i començar-nos a fer determinades preguntes sobre la nostra mobilitat. És evident que partim d'un llegat històric que ens condiciona i ens continuarà condicionant extraordinàriament durant molts anys, perquè hi ha decisions que són molt difícils de corregir en el supòsit que, per altres motius, no la mobilitat, no fossin les correctes. De vegades hi ha decisions que, des del punt de vista de l'objectiu que es pretén, estan encertades, però que tenen com a efecte col·lateral que espatllen la mobilitat. Quins exemples? Doncs el model, i això l'Oriol Nel en podria parlar bastament, el model de construcció de les nostres ciutats i de la nostra ocupació del territori, que ha tendit durant molts anys a anar segregant les nostres activitats en llocs molt diferenciats i que requereixen, doncs, mobilitat. Concentrem els espais universitaris, concentrem els espais administratius, concentrem els espais sanitaris, concentrem els espais residencials, concentrem els espais lúdics i, evidentment, quan ens unifiquem, en la mesura que la gent, doncs, concentrem les superfícies comercials, doncs, en la mesura que la gent ha de viure, ha de comprar, ha d'anar al metge, ha de fer gestions, ha de tenir activitat lúdica, etcètera, etcètera, doncs acaba necessitant fer uns desplaçaments que són fruit del model urbà que hem construït, que segurament té altres avantatges, no ho sé, no és el meu tema i no hi vull entrar-hi, però des d'un punt de vista de la mobilitat genera unes necessitats de desplaçament superiors a les que podrien tenir si tot això fos molt més mixt, molt més descentralitzat. Però això ho tenim. Tenim uns models horaris rígids. Fa molt temps que es parla de la reforma horària. Entre els sectors on la reforma horària ha generat més escepticisme és justament en el sector de la mobilitat, en els responsables de mobilitat. En el sentit de dir, no ens serveix de res que s'avancin les activitats una hora o dues hores, perquè el que fem és traslladar l'horari del problema, però no resolem el problema. Per tant, nosaltres reclamem, jo personalment ho he demanat als màxims responsables de patronals i als màxims responsables de sindicats, necessitem avançar molt seriosament cap a una major flexibilitat horària. No cal que l'inici de totes les activitats, les educatives, les laborals, les comercials, es concentri en 2-3 hores al dia, que fa que tothom s'hagi de desplaçar, sigui en transport públic, sigui en vehicle privat, al mateix horari. Perquè això és senzillament inabordable des d'un punt de vista d'una solució fluida. Per tant, una resposta, un repte important de la mobilitat és ser capaços de veure com modifiquem els horaris de les persones. És cert que la introducció del teletreball pot ajudar en aquest sentit, però també és cert que pot ser una ajuda falsa. I explico un estudi que vam realitzar durant el 2021, el segon any de la pandèmia, quan encara hi havia, doncs, forces recomanacions o indicacions de la necessitat de teletreball i en l'àmbit de l'administració pública, doncs, gairebé era obligat. Vam fer conjuntament amb la Direcció General de Comerç un estudi sobre aquesta situació, la mobilitat en aquest temps. I el que vam detectar és que la disminució de la mobilitat de les persones pel teletreball era compensada per un augment de la distribució comercial domiciliària dels productes
que es venien en comerç electrònic i que els principals consumidors d'aquest comerç electrònic eren els que feien teletreball. Amb la qual cosa, el resultat era que, des d'un punt de vista de mobilitat, doncs, el que els estalviaven per una banda ho compensaven per l'altra. Per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, cal abordar els models de flexibilitat. I també, ja que parlem d'aquest tema, com que el comerç electrònic, tots els estudis indiquen que anirà a més i, per tant, la distribució d'aquests productes també anirà a més, aquí el que cal és reglamentació. En el sentit d'intentar introduir elements que dissuadeixin que la distribució sigui domiciliària. Hi ha ja projectes i estudis pilot i algunes anàlisis en aquest sentit d'intentar trobar maneres que incentivin la recollida en punts de recollida. No tinc estudis recents, no tinc estudis recents, però tinc estudis de l'any 2020. Dic que no són, en altres coses 2020 és actualitat pura, però en aquest camp del comerç electrònic els canvis són molt ràpids, no? Però l'any 2020 el 30% de les visites domiciliàries fracassaven. És a dir, no trobaven la persona destinatària. I per tant, s'havia de tornar a fer la visita. I per altra banda, determinats models de comerç, i això també està començant a canviar, facilitaven gratuïtament la devolució del producte. Amb la qual cosa, si tu compra, si no t'agrada, ja el tornaràs i no et costarà res. I, en conseqüència, es generava nova mobilitat inútil, ociosa, en definitiva. Per tant, aquí també hi ha alguns elements d'ordenació de model comercial, en aquest cas, que val la pena abordar. Hi ha també, en aquest llegat històric, conceptes socials. I és que, tot i que les generacions joves ho van perdent, les generacions més adultes, diguem-ho així, han associat tradicionalment el vehicle privat amb un element d'emancipació personal, de llibertat, d'entrar al cotxe particular i considerar-se gairebé ja a casa, mentre que si puges al transport públic encara estàs fora de casa. I això fa que persones que podrien fer perfectament els seus trajectes amb transport públic continuïn adherides a l'utilització del vehicle privat per aquesta sensació de major llibertat personal. I això ens ho trobem en els estudis que es fan i sobretot en els debats. I no podem, evidentment, ignorar que continua havent-hi un desequilibri en l'oferta per al cotxe i per al transport públic. Som un país que històricament, doncs, tot i que hi pot haver algunes queixes respecte d'algunes vies, doncs, ha desenvolupat una molt bona xarxa viària i, en canvi, la xarxa ferroviària fonamentalment encara té algunes mancances. Algunes línies doncs, no tenen les inversions de modernització necessàries, algunes altres línies ens falten i la radialitat continua limitant determinats usos del transport públic. També és cert que la majoria de viatgers de transport públic prefereixen els viatges radials, que són els que els interessen. Però això no obsta que quan es posen en marxa algunes iniciatives de naturalesa no radial, doncs no acabin amb el temps i amb la paciència arrossegant nous usuaris del transport públic i, per tant, també descongestionant la xarxa viària. Per tant, tenim tots aquests problemes que, com veuen vostès, no són problemes que la resolució vingui a través d'accions del transport públic. Són problemes que venen a través d'accions
en l'àmbit urbanístic, en l'àmbit laboral, en l'àmbit comercial, en l'àmbit d'organització de l'estil de vida, etc, etc. La mobilitat no deixa de ser, al final, doncs, un reflex del model social que tenim. I és cert que a través de polítiques actives de mobilitat orientades cap a la seva sostenibilitat, doncs es pot incidir, però sol ser més aviat més poderós l'efecte contrari. I és que determinades decisions d'una altra índole acabin influint sobre la mobilitat. El segon repte que ens marcàvem és el repte de la descarbonització, que és un repte que no està deslligat d'un repte a escala planetària, que és la lluita contra el canvi climàtic i, sobretot, contra els efectes del canvi climàtic. El sector de la mobilitat, lògicament, està compromès també a arribar a la neutralitat de carboni. Nosaltres, a l'àmbit de l'ATM de Barcelona, preferiríem arribar-hi abans del 2050, que és l'horitzó que s'ha marcat el conjunt d'estats del món, i específicament s'ha marcat com una obligació la Unió Europea. Nosaltres preferiríem, en l'àmbit del transport públic i de la mobilitat, arribar-hi abans. De totes maneres, això també té els seus condicionants. I quan estem parlant de neutralitat de carboni, aquí acaben sentint-se dues expressions que poden semblar idèntiques, però que no ho són. Es parla d'emissió zero i es parla d'emissió neta zero. Emissió zero és que no emets gasos d'efecte d'hivernacle. I emissió neta zero és que el balanç és neutre. És a dir, que pots emetre, però aleshores prens mesures compensatòries per contrarrestar el que has emès. La nostra vocació no és, en el transport públic específicament, no és l'emissió neta zero, sinó és l'emissió zero. És a dir, que el sistema de transport públic no emeti gasos d'efecte d'hivernacle. Això no és gens fàcil. No és gens fàcil per dos motius. Un, per la disponibilitat de tecnologies. Conceptualment, en aquests moments, disposaríem de tres tecnologies que ens permetrien tenir vehicles d'emissió zero. Els vehicles elèctrics, en el supòsit, lògicament, que s'hagi fet un contracte amb l'empresa proveïdora que aquell subministrament prové d'energies renovables, perquè si no prové d'energies renovables, l'electricitat no és una energia neta. En segon lloc, el biogàs, no el gas natural, sinó el biogàs, obtingut a partir doncs, de les emissions que es puguin generar en depuradores, en abocadors, de purins, etcètera, etcètera, de biomassa, en definitiva, que altrament doncs, esdevindria un element contaminant i que en aquest sentit doncs, pot donar sortida i, a més, entra en una economia circular, i l'hidrogen. L'hidrogen verd. Per tant, l'hidrogen produït a partir d'energies renovables, no l'hidrogen produït a partir d'altres fonts, que també n'hi ha, i moltes. Per tant, en aquest sentit, disposem, avui per avui, de tres fonts limitades, que tecnològicament tenen graus de desenvolupament molt diferent. La més avançada és en aquests moments doncs, la tecnologia elèctrica i el biogàs en la mesura que es disposa
de vehicles amb gas natural que són fàcilment reconvertibles en vehicles de biogàs, i tenim vehicles, n'hi ha algun de circulant a Barcelona, però encara hi ha més desenvolupament tecnològic pendent en els vehicles d'hidrogen. Quins problemes tenim? Els problemes que tenim és, primer, el d'autonomia. És a dir, quant temps un vehicle, per qualsevol d'aquestes tres fonts d'energia, pot circular sense haver de recarregar-se o repostar. I aquí les variacions ja comencen a ser considerables. Per exemple, l'energia elèctrica, els vehicles elèctrics en són fàcils, en són idonis pel transport urbà en general, però comencen a flaquejar en el transport interurbà. Els altres, doncs, el biogàs i l'hidrogen, semblen més idonis per al transport interurbà amb les tecnologies actuals. Però un cop presa aquesta decisió, ens trobem en el subministrament. No tenim, avui per avui, xarxes adequades de distribució d'aquestes energies per l'ús del transport públic. De fet, nosaltres hem hagut d'aturar i reconvertir alguns projectes de renovació de flota d'elèctric a dièsel perquè amb els terminis de lliurament dels vehicles encara no es podia disposar de la font de subministrament en els llocs on es necessitava. Per tant, en aquest sentit, tenim aquest problema. I tenim el problema de garantir realment un subministrament, no només la xarxa, sinó que el subministrament existeixi. L'hidrogen, per exemple, que tothom en aquest moment se n'omple la boca, perquè realment doncs, podem confiar que dona moltes prestacions, només es pot obtenir d'energies renovables. L'hidrogen verd que ens interessa, el d'emissió zero, només es pot obtenir d'energies renovables. La pregunta és, tenim prou capacitat d'energies renovables per generar no només l'electricitat que va a la xarxa, que seria, diguem-ne, el consum més eficient de la producció d'aquella energia renovable, sinó que ens generi excedents que per no perdre'ls puguem reconvertir en hidrogen? Bé, si vostès més o menys segueixen les informacions, la capacitat del país d'oferir energies renovables a Catalunya és molt, molt, molt limitada. I per tant ens trobem amb un problema seriós, i és com obtenir energies netes pel transport interurbà. Avui per avui és una de les nostres màximes preocupacions, i nostra i dels operadors que estan compromesos també i que han de fer inversions. Vostès suposo que no se'ls hi escaparà que els vehicles nets són més cars que els vehicles bruts. I, per tant, fer inversions en aquest sentit exigeix també doncs, una perspectiva de rendiment d'aquesta inversió. Per tant, la descarbonització no és tan fàcil com sembla. I per no passar-me del temps assignat, voldria dedicar també unes paraules al tercer repte, que és la digitalització. Aquí també doncs, ens omplim molt la boca, però a l'hora de la veritat la digitalització té elements de preocupació i elements d'incertesa que també cal anar resolent com a desafiament. És evident que la digitalització comporta d'entrada la generació de molta informació i la informació s'ha de saber interpretar. Correm el risc de disposar de molta informació que interpretem incorrectament i ens porti a decisions errònies. Per tant, aquí, que molt sovint en l'àmbit de la mobilitat
s'ha funcionat més per intuïció i coneixement i experiència que no pas per altres elements, parlo sobretot del transport públic, a partir del moment en què apareixen milions i milions de dades diàries que et poden perfilar d'una manera molt clara quina és la realitat de la teva mobilitat i del teu transport públic, també necessites elements que et permetin seleccionar, validar, traçar i saber interpretar per prendre decisions aquesta informació. I en això hi estem. La digitalització ens transforma tot el que és la compra-venda i la utilització dels bitllets. Hem estat 20 anys amb bitllets magnètics, ara estem passant a bitllets digitals, sigui via mòbil, sigui via targeta sense contacte, amb un xip corresponent, sabem que no duraran 20 anys. Sabem que dins de poc apareixeran, no sabem què, però sabem que apareixeran altres alternatives per poder utilitzar el transport públic, per poder comprar el dret a utilitzar el transport públic i per poder validar conforme tens el títol corresponent. Per tant, aquí estem molt amatents al que està passant aquí i a altres llocs i, sobretot, el que intentem és dissenyar uns sistemes que siguin prou oberts com perquè puguin anar admetent novetats d'aquest estil. Per altra banda, la digitalització està molt vinculada també, i això ningú no se n'adona, a la seguretat i al manteniment. Hi ha tota una sèrie de potencialitats que ens ofereix la digitalització, des del que s'anomena el manteniment predictiu, que et permet, doncs, a través de sensors que estan adequadament situats, saber amb una certa anticipació quan et fallarà una peça i, per tant, poder-la substituir abans no et falli. Això s'hi està treballant d'una manera molt intensa, especialment en l'àmbit ferroviari. Hi ha totes aquestes possibilitats dels bessons digitals, el de reproduir una determinada infraestructura digitalment per poder, doncs, fer les proves en el bessó digital abans d'haver de prendre les decisions sobre el real. Amb això també hi estem treballant. I per tant, aquí hi ha una immensitat de potencialitats que a nosaltres, doncs, ens ocupa i ens preocupa al mateix temps, en el sentit de no apostar anticipadament per solucions que després no prosperaran o, pel contrari, estar tan expectants a assegurar que sigui una solució bona que portem un retard respecte de les necessitats i les possibilitats de qualitat que tenen els ciutadans. Per altra banda, la digitalització també ens porta noves alternatives modals. Els droides i els drons ja estan aquí. És a dir, ja hi ha ciutats. Abans ho vèiem, fa 2 anys ho vèiem a ciutats europees. Ara ja tenim alguna ciutat catalana en què pots anar per la vorera i creuar-te amb un droide de distribució comercial. Això ja passa. I això anirà a més. I això anirà a més. I per tant, això aquí ens introdueix, doncs, alteracions en els nostres models de mobilitat que afectaran els costums, afectaran els hàbits i afectaran també, doncs, les planificacions, les regulacions i les decisions. Evidentment, això també es produirà quan el vehicle autònom sigui una realitat i, per tant, bona part del nostre transport públic no sigui efectuat per vehicles comandats per persones, per conductors o conductores, sinó sigui plenament autònom. Això també ja tenim experiències en aquest sentit que comencen a funcionar. O quan puguem integrar en unes úniques passarel·les de pagament, doncs, cadenes de mobilitat que permetin, més enllà del transport públic, combinar diferents solucions que et portin des de la porta de casa a la porta de la destinació i des de la porta de la destinació a la porta de casa en el retorn. Per tant, la digitalització obre, també en aquest sentit, uns reptes constants, permanents i sense solució. No sense solució, vull dir, evidentment tenen solució, però vull dir que quan has abordat i solucionat un repte,
no pots pensar que el repte de la digitalització ja s'ha acabat, perquè t'apareixen nous desafiaments, noves oportunitats, nous riscos. Perquè també amb la digitalització apareixen dos riscos importants. El risc de la dependència tecnològica, el risc de que comenci a haver-hi conglomerats empresarials que siguin els propietaris de la tecnologia i, per tant, els serveis públics, com el transport públic, quedi absolutament supeditat a la voluntat no de les institucions democràtiques, sinó dels interessos comercials dels propietaris de les tecnologies. I, per altra banda, tot el apassionant per alguns i espantós per la majoria món de la ciberseguretat. Ja hi ha hagut algunes males experiències a nivell d'Estats Units, per exemple, de control del sistema per hackers, de control de sistemes de transport públic. I per tant, en aquest sentit, doncs, tots els esforços de ciberseguretat són en aquest sentit majúsculs. I acabo aquesta visió panoràmica amb algunes amenaces. Amb algunes amenaces en el sentit d'elements que estan davant de la nostra realitat i que poden tenir efectes negatius. I, per tant, des d'aquest punt de vista també són desafiaments amb la perspectiva de resoldre'ls satisfactòriament. Un és la posició dels nostres col·legues d'autoritat també de la competència. És a dir, hi ha una visió de la competència en el camp del transport públic que acaba sent perjudicial per la qualitat del transport públic i pels interessos d'aquest servei bàsic a la ciutadania. No m'hi estendré perquè podria fer una altra... Fa uns dies vaig fer una intervenció gairebé de 40 minuts només parlant d'això. Per tant, ho apunto. És un desafiament que tenim des d'un punt de vista d'amenaça. Un altre que estem veient aquests dies, que és tot el tema de la gratuïtat o de les grans bonificacions de les tarifes de transport públic. Això és antipàtic de dir-ho, ja ho sé. Però jo, com a director general de l'Autoritat del Transport Metropolità, em sento obligat a dir-ho i ho he dit en cada ocasió que he tingut oportunitat. Em pot semblar correcte que hi hagi una decisió política en el sentit de bonificar les tarifes de transport públic, fins i tot de fer-les gratuïtes. Però em preocupa si les quantitats de recursos públics que es destinen a aquesta bonificació, més enllà de l'habitual, recordeu que habitualment el transport públic ja està bonificat en un 50%. Per tant, estem parlant de més enllà d'aquesta bonificació habitual, arribant de vegades a la plena gratuïtat, si els centenars de milions d'euros que s'acaben dedicant a això no van en detriment dels recursos que necessitem per millorar l'oferta, per incrementar-la, per renovar els parcs mòbils, per lluitar contra o substituir els vehicles que encara són contaminants, per obrir noves rutes, etc, etc. És a dir, si hi ha recursos econòmics per tot, doncs no tinc res a dir-hi. Però si els recursos pel transport públic limitats es destinen més enllà d'aquesta, des de la meva perspectiva, raonabilitat del 50-50 entre tarifes i subvenció pública, bonificació pública, en detriment de les inversions que necessitem per mantenir o per aconseguir en determinats casos un transport públic de qualitat, crec que això mereix una reflexió també de naturalesa social. Tercer element en aquest sentit. Si es compleixen les previsions i no hi ha cap motiu que faci pensar que no es compliran, a finals d'aquest any el govern espanyol enviarà al Congrés de Diputats un projecte de llei de mobilitat sostenible i finançament del transport públic. Nosaltres hem llegit l'avantprojecte,
en el període de consultes i hem passat i hem presentat moltes consideracions, moltes observacions. I és un tema que ens preocupa, perquè és un element que ja s'ha vist en altres àmbits. La nostra llei de mobilitat és de l'any 2003. Ara es farà una llei de mobilitat, no n'hi ha cap a nivell d'estat. Per tant, 20 anys després es farà una llei de mobilitat de l'estat. Què passa? Que no té en compte, per dir-ho així, les preexistències. No té en compte el model de mobilitat que amb governs de diferents colors i amb la col·laboració entre la Generalitat i també ajuntaments de tots els colors imaginables s'ha anat construint al llarg d'aquest temps, en general amb molt consens. I aleshores es planteja un model de mobilitat uniforme pel conjunt de l'Estat amb uns elements que després les comunitats autònomes estan obligades a calcar i que, per tant, significa desmuntar el model que nosaltres hem construït al llarg d'aquests 20 anys. Evidentment, això és un avantprojecte, nosaltres hem presentat, insisteixo, les nostres llargues observacions, ha de tenir un recorregut parlamentari fins a la seva aprovació definitiva, etcètera, etcètera, i volem confiar que durant tot aquest període de temps doncs, hi haurà oportunitat de rectificar. Però l'apunt inicial és un apunt que constitueix també un desafiament. I l'últim, i acabo, donant les tres úniques xifres que donaré, que són 250, 1.500 i 9.000, que són, en tots tres casos, 250, 1.500 i 9.000, en tots tres casos són milions d'euros. Per posar-nos al dia, a l'àmbit de l'ATM Barcelona, necessitem que les aportacions ordinàries, anuals, de les administracions públiques al sistema augmentin en 250 milions d'euros. Anualment, estructuralment. Necessitem que hi hagi un pla que nosaltres tenim dissenyat, però que cal dotar-lo, de 1.500 milions d'euros per disposar en 2-3 anys del parc mòbil necessari, siguin trens, siguin metros, siguin autobusos, que permetin, en alguns casos, eliminar vehicles obsolets, que ja no donen les prestacions de qualitat a l'usuari ni de qualitat ambiental necessàries, però sobretot per poder augmentar freqüències, per poder, en aquest sentit, doncs, arribar a la màxima possibilitat de millorar l'oferta amb les condicions d'infraestructures actuals. I després necessitem un mínim de 9.000 milions d'euros d'inversions en infraestructures, que no s'han d'inventar, que estan conegudes, que estan recollides al Pla Director d'Infraestructures, que són conegudes pels dos organismes inversors en infraestructures de transport públic que tenim a Catalunya, que són el Departament de Territori i ADIF, i que estan identificats i que estan parlats amb els uns i els altres, però que s'han d'invertir en aquest decenni, abans del 2030, perquè, no serà millor dit, no perdem el tren del transport públic. Desafiaments. Com veuen vostès, he preferit fer-ho d'una manera descriptiva i qualitativa, però són molts. Són molts. I una part molt significativa no estan, al resoldre'ls, en mans de les autoritats de mobilitat, sinó en aquells àmbits del país, de la decisió, que acaben definint el nostre estil de vida, el nostre model de societat, que té unes repercussions sobre la mobilitat, que de vegades la mobilitat no pot satisfer amb la qualitat que s'espera d'ella. I res més, em sembla que no m'he passat gaire del temps, 5 minutets, però
estic, lògicament, com estava previst, obert a totes les consideracions que vostès vulguin. Moltes gràcies per aquesta sintètica i molt interessant conferència. Tenim tres canals de qüestions. Primer, el públic present, la sala, després el Zoom i el canal YouTube, també. Qüestions. Demà pregaria que els altres dos canals no presencials comencin a posar les seves qüestions. Sisplau, tenim una pregunta a la sala. Sisplau, tothom es pot identificar perquè quedi gravat? Jo sóc Marta Estrada, de la secció de Ciències Biològiques. Tenia curiositat, com a usuària, els transports interurbans, si aquesta gratuïtat de la Renfe s'ha traslladat amb una disminució important d'ingressos en els autobusos, per exemple, amb altres operadors. He contestat una, no? Sí i no. Ha tingut un impacte sobre aquells operadors que fan els mateixos trajectes. Renfe té una xarxa molt àmplia, però no cobreix en absolut tota la xarxa de transport públic que tenim. Aleshores, en aquells corredors en els quals sí que hi ha més d'un mode de transport oferint el mateix itinerari, allà s'ha notat. Nosaltres vam fer un primer estudi, en aquest sentit, en el camp dels autobusos interurbans. I vam agafar un conjunt de mitja dotzena de línies interurbanes que fan trajectes coincidents amb Renfe i mitja dotzena de línies interurbanes, de la mateixa qualitat, de la mateixa categoria, de la mateixa dimensió, és a dir, que siguin comparables, que no fan trajectes concurrents amb Renfe. En el primer cas, el nombre de viatgers havia disminuït un 14%, i per tant els ingressos corresponents havien disminuït també la part corresponent, i en els altres casos havia augmentat el nombre d'usuaris un 4%. Per tant, sí que hi ha un efecte, però només hi ha un efecte en les línies concurrents en itinerari. No ha impactat en el conjunt del sistema. Una altra qüestió a la sala. Sí, precisament aquesta última paraula, sistema, és la primera vegada que surt avui. I em sorprenia molt, perquè a mi la meva preocupació i la meva pregunta era, a veure, a part dels concurrents o no concurrents, les línies d'autobusos haurien de ser complementàries de Renfe. I no ho són. No ho són perquè pels horaris, per les parades, normalment et deixen molt lluny de les estacions, amb uns horaris que acostumen a ser 5 minuts després de que passi el tren. I llavors, qui pot posar ordre amb això? Una pregunta. Bé, entre tots. No, ho dic per... A veure, hi ha diferents titulars de les línies d'autobusos. De fet, hi ha tres grans titulars. A les línies d'autobusos que circulen íntegrament dins de l'àrea metropolitana de Barcelona, els 36 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona, el titular és, excepte TMB, és una altra història, però les línies interurbanes és l'àrea metropolitana de Barcelona. A les línies d'autobusos que circulen dins íntegrament de cada municipi és l'Ajuntament corresponent. I les línies que cobreixen entre municipis fora de l'àrea metropolitana de Barcelona és la Generalitat. D'acord? Nosaltres fem una feina com a autoritat de transport metropolità de concertació entre les parts. Però aquí també patim les herències. Què vull dir amb això? Que la majoria d'aquestes línies, per no dir totes, són línies de concessió administrativa. No són línies prestades per empreses públiques, sinó són prestades per empreses privades que s'han presentat a un determinat concurs. Aquests concursos han anat apareixent al llarg dels decennis sobre línies que ja existien i que, per tant, hi havia unes empreses que tenien uns drets adquirits i es feia molt difícil
doncs, anar resolent aquest tema. I, per tant, es anaven fent uns certs pegats, ho reconec, que no acaben de ser prou eficients. Per raons diverses, entre elles alguna intervenció judicial de fa anys, tenim una oportunitat, i és que l'any 2028 s'acaben totes les concessions, absolutament totes. I, per tant, a partir de l'any 2028 es poden plantejar concessions sense haver de respectar res de ningú, perquè tothom l'ha perduda, aquesta concessió. Però això ho sabem des de fa temps, doncs, fonamentalment la Generalitat en aquest cas, però amb la col·laboració activa de l'ATM, s'està treballant ja en intentar dissenyar un model de complementarietat que, com partirà de zero, sense haver de compensar a ningú per res, perquè ningú tindrà cap concessió, doncs, ens permeti doncs, fer-les més complementàries, posar molt més l'accent, per exemple, en determinats àmbits territorials en el transport a la demanda, més que en el transport amb horari regular, crear línies d'autobusos en algunes zones molt més ràpides, per on hi hagi trajectes llargs i una afluència d'usuaris prou important, doncs, que introduir els vehicles, els autobusos ràpids, els BRTs, que tothom coneix en llenguatge internacional, etc. Per tant, tenim aquesta oportunitat que no hauríem de desaprofitar. Això no obstarà que, quan hi hagi molta freqüència en determinats llocs, doncs els horaris a vegades no coincideixin. Però, per exemple, a partir del dia 9 de desembre, a Ferrocarrils de la Generalitat, a la línia del Vallès, desapareixen els horaris i passen a operar per freqüències. I, per tant, es garanteix, a les hores punta, una freqüència de pas de Sant Cugat cap a Sabadell i de Sant Cugat cap a Terrassa de 5 minuts, un tren cada 5 minuts, a les hores vall un cada 10 minuts. Això significa que entre Sant Cugat i Plaça Catalunya a les hores punta serà cada 2 minuts i mig i a les hores vall cada 5 minuts. I aquí ja no hi ha horari. Per què? Doncs perquè s'entén que fins a 10 minuts no és una espera excessiva. I per tant la gent ja pot, i els trens aniran passant, i sí que s'indicarà evidentment el temps que falta pel següent comboi, però això en determinats casos anirà així. Nosaltres som partidaris que on hi hagi elevades freqüències, és a dir, molt pas, doncs que abandonem els horaris i passem a la freqüència, perquè això, és a dir, model metro, per entendre'ns, perquè això també acaba educant el ciutadà però té raó vostè que determinades vegades, determinades combinacions que no són d'aquesta freqüència t'acaben fent esperar mitja hora o una hora, i aquí s'ha de garantir que els horaris estiguin coordinats. Els que són, els que depenen de nosaltres, procurem fer-ho. Què passa ara? Ara, a partir de finals de l'any 2023, a tots els autobusos interurbans tindrem un localitzador que ens estarà transmetent a temps real la seva localització i fent estimacions de l'hora que passarà per cada parada. De manera que això també ho podrem informar al ciutadà que s'estigui esperant, perquè sàpiga si hi ha un retard o no hi ha un retard. I si no és un que s'està esperant, si no és un que va amb el tren i vol agafar allò, doncs que ho pugui consultar també a través d'una aplicació. A quina hora passarà el següent autobús per aquell punt que a mi m'interessa. I a través de la informació, doncs com a mínim el que no puguem resoldre a través d'un major ajustament d'horaris, com a mínim a través de la informació permeti a l'usuari estar més, gestionar-se millor el temps, en definitiva. Convido a que els que estan connectats i els presents facin més qüestions. Tu has demanat. Tinc tan a prop que no et veia.
Sí, una pregunta. Has parlat de dels tres temes, que són la descarbonització, la digitalització i la descongestió, i els residus. Perquè, per exemple, amb el vehicle elèctric hi ha el problema del residu, que és la bateria. I després, i un altre, els dos exemples que se m'ocorren, i l'altre és el cotxe que, com contamina, ja no pot circular i, per tant, l'hem de llançar. I també és un residu. Que a la vegada aquesta em porta una altra pregunta. Aquí s'han considerat, suposo, l'ecologia del cotxe en termes relatius. No sé si en termes absolut un cotxe que s'ha comprat una persona molt rica, amb molta potència, en valor absolut contamina més que el pobre treballador que no pot pagar-lo. No sé si això s'ha considerat i com afecta, si és rellevant o no ho és. Sí, sí, és rellevant. D'entrada, nosaltres no tenim cap capacitat per limitar les potències dels vehicles. Això correspon, en tot cas, a la Direcció General de Trànsit de Madrid. Nosaltres això, doncs mira, és el que hi ha, no? Però també de vegades et preguntes, ja no amb els nous vehicles, sinó amb els actuals, perquè hem de tenir capacitat per adquirir determinades velocitats que estan prohibides a tot arreu. Però bueno, són coses de l'economia de mercat que a vegades a mi se m'escapen. No, a veure, és evident que aquí estem barrejant coses diferents i que s'han de tenir en compte totes elles. Una, que el repte primordial en aquests moments és la lluita contra el canvi climàtic. I, per tant, necessitem deixar d'emetre com abans millor perquè la factura... nosaltres tenim algun estudi fet sobre els costos que pot tenir mantenir el transport públic en condicions davant dels nous escenaris climàtics. Del més 1,5, més el 2 graus de temperatura, i és caríssim. És a dir, és caríssim en necessitat de reforçar i modificar infraestructures, en problemes... és a dir, un dels problemes que tenim amb les onades de calor és que les vies es dilaten. Amb les onades de calor que tenim ara, les vies es dilaten. I per tant es necessita també una conducció més cauta que la conducció habitual. Per tant, comencen a haver-hi problemes d'aquesta naturalesa que ens afecten també i que mereixen, i ja no diguem, la línia de Rodalies del Maresme, que en algunes zones doncs, està permanentment amenaçada per llevantades i per l'augment del nivell del mar, no? Per tant, aquest és el primer objectiu i això fa que de vegades doncs, altres elements de sostenibilitat quedin en un segon terme, però és evident, que l'objectiu és que el conjunt del cicle sigui com més sostenible millor i en aquest sentit hi ha progressivament avenços tecnològics que ens permeten anar en aquest sentit. Un d'ells és intentar arribar a un punt en què el concepte de residu quedi descartat, perquè sí, deixarà de tenir vida útil allà, però ja tenim dissenyat de quina manera pot tenir vida útil d'una altra manera. En aquest àmbit, nosaltres, com a ATM, ja hem començat a encarregar estudis d'economia circular en els vehicles de transport públic, que afectarà no només el resultat, sinó el disseny original, perquè justament tots aquests elements ja vagin preparats des del disseny original perquè siguin fàcilment desmuntables, fàcilment substituïbles o fàcilment modificables. Això ens preocupa. Amb el tema de les bateries, també és cert. La principal esperança, el principal motiu de confiança, optimisme, no em sortia la paraula optimisme, en el camp de les bateries, és que és un terreny en el qual s'està investigant extraordinàriament. També és cert que els elements de les bateries que són més contaminants també són més rars i més cars. I, per tant, la temptació de buscar substituts més barats ens està portant a experimentar amb compostos orgànics o amb silici o amb altres elements que són molt més abundants i en la mesura que també són molt més abundants a la natura acostumen a ser menys contaminants. Per tant, però aquí nosaltres hem de fer confiança
a la recerca en aquest sentit. El que és material, material, el que entenem és que ha de recircular. Per altra banda, tot aquest tema que esmentava en l'àmbit de la digitalització, del manteniment predictiu, ajuda justament a donar una vida útil més llarga dels vehicles i, per tant, que la necessitat de la seva substitució s'allargui en el temps i la durabilitat també és un element que afavoreix la sostenibilitat. Per tant, no hi ha una solució única, però sí hi ha un conjunt molt ampli de, en aquest sentit. Una cosa tan aparentment anecdòtica, però que també ens està preocupant. És a dir, nosaltres hem hagut de sortir amb les targetes digitals, la T-Mobilitat famosa, amb targetes de PVC, que no és avui per avui un plàstic reciclable. Per què? Doncs perquè la necessitat de certificar per diferents aspectes aquest tipus de targetes ens porten aquí. Totes les targetes de crèdit, etc., són fonamentalment de PVC. Però tenim un grup de treball que està estudiant alternatives. I estem disposats ja a ser fins i tot incentivadors perquè aquestes alternatives acabin sent homologades i es puguin utilitzar. O sigui, no pot, per fer aquest tipus de productes no pots utilitzar el que vols. Existeixen les normatives que homologuen els materials, els productes, per les diferents utilitzacions. Per tant, també aquí estem treballant en temes de policarbonat i altres elements que són reciclables i que es poden fer, a més, a partir de materials ja reciclats. El doble R, no? Reciclat i reciclable. Per tant, hi estem treballant i esperem que en aquest sentit puguem fer coses. Hem substituït, per exemple, les fundes que es repartien per dur a dintre les targetes, que també eren de PVC, això era més fàcil perquè no calia homologacions, però les hem substituïdes per una tela rígida però procedent de material de reciclatge i també reciclable en si, i és un element que forma part de la nostra preocupació constant. Convido a si hi ha alguna pregunta més, però deixa'm fer una pregunta pont. La paraula planificació apareix poques vegades. I el ciutadà es pregunta no sols la planificació futura, amb aquests recursos que has esmentat de les tres xifres, sinó la passada. O sigui, l'AP7 es transforma en B7, o sigui, gratuïta, i això se sabia des de la darrera renovació de la concessió, 10 anys, per dir un número. I llavors, al ser gratuïta, es col·lapsa. No cal fer cap estudi per ser conscient de que allò és la connexió Europa-Espanya o Àfrica-Europa. I passa el que està passant. I en paral·lel, l'A2, que tindria que ser una paral·lela fins, diguem, a les comarques gironines i més enllà, però fins i la, com està ara, és, bueno, és una gincama. En aquest moment, si vols fer cross, te'n vas allà i fas cross. I no passen camions, per alguna cosa serà. Amb la qual cosa, l'AP7, A7, tres carrils passen a ser un i mig, perquè els camions s'avancen, i l'altre, gincama. Això no es podia planificar. Ja sé que no depèn de l'ATM, però l'ATM ho pateix. Sí. Bé, de fet, quan va haver-hi els primers col·lapses, a l'A7 o a l'AP7, el director del Servei Català de Trànsit va dir que era culpa de l'ATM, per no planificar. Però és cert que nosaltres no... És a dir, les infraestructures que planifiquem són les infraestructures de transport públic. No ens correspon de planificar les infraestructures viàries generals. Què passa aquí? Passa aquí que, és cert, feia molts anys que se sabia, però també és cert que tothom estava convençut que no serien gratuïtes. És a dir, existeix una directiva comunitària
que obliga a introduir algun sistema de pagament en aquestes vies d'altes prestacions. Els peatges fins ara es pagaven per restituir a l'empresa constructora doncs, la inversió feta i els beneficis que en el seu moment es va considerar que havien de tenir. Però a molts països europeus hi ha vies de pagament que no estan pagant-se per la inversió, sinó que es paguen pel manteniment, per la regulació del trànsit, etc. I aquesta directiva és una directiva que s'haurà d'aplicar més tard o més d'hora. Cada vegada ens anem acostant més a la data de venciment que tenen els estats per aplicar-la. Hi havia la convicció general que s'aprofitaria la finalització de les concessions per fer la implantació d'aquest sistema de pagament que ens obliga la Unió Europea. Es va preferir que no. I per tant ara tenim el doble problema. El problema d'una banda d'una via col·lapsada i d'altra banda el problema que en algun moment s'haurà de trobar i implantar algun model de pagament. I per tant, a gent acostumada a no pagar, li pot venir molt gros, que és el mateix que pot passar amb el transport públic. Quan t'acostumes a no pagar, et pot venir molt gros haver de tornar a pagar. Però en principi, amb independència que pots tenir tota la raó en relació a l'estat de la A2, no t'ho rebatré perquè no m'ho conec prou bé, però segurament hi ha moltes infraestructures viàries que estan pendents de les inversions que s'haurien de fer. El que és cert és que en cap cas s'havia contemplat que la AP7 deixés de ser una via de pagament. No s'havia contemplat. Ben planificat. Més qüestions. Respecte a aquest tema de l'AP7, jo no acostumo a estar d'acord amb el que surt de la premsa. Amb el temps que desenvolupa el peatge... Et pots identificar... Sí, soc Jordi Julià, consultor de transports. Amb el temps que desapareixut el peatge, la gasolina ha passat d'un euro a dos euros. I la mobilitat no ha disminuït. Això què vol dir? Que pensar que les polítiques de preu amb una autopista com l'AP7 provocarien una situació diferent, no està gens clar. El que sí que és cert, que camions que anaven per la A2 o per la Nacional 2 o per la carretera de la Costa, provocant greus deseconomies i problemes a tots els ciutadans, ara van per on han d'anar, que és l'AP7. Jo crec que ara l'AP7 està fent la funció que ha de fer, portar els vehicles que abans estaven per llocs que no havien de passar. I aquests vehicles no són ni més ni menys, perquè no hi ha més camions circulant dels que hi havia abans dels peatges, tenint en compte que més que el dia se'l va al doble, i circulen els que han de circular, perquè el camió va de bona d'anar a bona d'anar i no es regeix per polítiques de preu, o tanca el negoci. En els camions, si hi ha més camions a la P7, és perquè l'economia s'ha recuperat i perquè passen com han de passar. Respecte a la majoria de cotxes, torno a dir el mateix, algú ha deixat d'anar aquest estiu a la platja perquè la gasolina valia un euro, dos euros en lloc d'un? Si feu un número simple, veureu que per anar de Barcelona a Girona, el que la gasolina valgui el doble compensa sobradament el tema del peatge. Per tant, a mi em sembla que hi ha tot un imaginari que crec que té bastant a veure amb els lobbies constructors, concessionaris, de fer-nos pensar que el peatge era bo. Hem estat a Catalunya anys dient que el peatge era disfuncional, perquè feia que hi hagués encaminaments perversos. Ara els encaminaments són els que han de ser. El que hem de mirar és com aquestes vies que porten més vehicles dels que els hi caben, què podem fer o per ampliar-les o per fer polítiques perquè n'hi circulin menys, però no seran menys camions, que els camions estan treballant i els cotxes, ja m'he dit, que la gent, la gasolina va al doble i continua movent-se. Tens alguna cosa a dir? No, una discussió llarga, perquè, i a més no és el meu camp d'especialitat i per tant no cometré aquesta gosadia, no? Però en tot cas és cert que senzillament el tema dels lobbies. És cert, els lobbies tenen molta capacitat, tots els lobbies.
Però també és cert que el model que s'estava dissenyant a Catalunya en relació al pagament d'aquestes vies no passava per concessions a cap empresa que gestionés el cobrament. Molt bé. Hem passat uns minuts de l'horari que teníem. Volem agrair al nostre ponent el seu coneixement que ens ha portat avui, les preguntes interessants i moltes gràcies a tots vostès.